Benvingudes i benvinguts una setmana més a la Xerrameca, aquest programa on seleccionem cada dia un tema diferent i el tema doncs, és una excusa, una primera fitxa de dominó per anar-nos per petaneres o per petar la xerrada. Avui, tot i que per les persones que ens estiguin escoltant doncs és un programa nou que sona una setmana després de l'anterior, però per mi fa temps que no vinc aquí a gravar des de l'últim programa, que m'havia acumulat allà uns quants perquè tenia feina, així que per mi, per vosaltres us és igual, però per mi torna la Xerrameca. I avui en un clar canvi estacional, tot i que no sigui el primer programa de la tardor, sí que potser és el primer programa ja entrada la tardor. I avui doncs, parlarem d'això a la Xerrameca, igual que vam arrencar aquesta temporada parlant de l'estiu, doncs avui parlem d'aquest equinoci, d'aquesta era crepuscular, d'aquesta temporada pintada d'ocre dorado i marrón, i doncs amb una convidada i un convidat que molen molt. Avui torna el Dani Ramírez. Com estàs, Dani? No t'he connectat al micro, així que ningú t'està sentint. Gràcies. Dani, la gent que ens escolta, doncs a tu t'està veient 2 setmanes seguides ja. Clar, o sigui que soc ja una miqueta passat, no? Ja? No, jo crec que la gent t'estima, Sí. la gent et reclama. Quan dic la gent soc jo mateix, perquè Gràcies. l'únic feedback que tenim aquí és el de la Susana, que és l'única persona que escolta el programa religiosament. Gràcies, Susana. Un saludo aquí. I molt bé. I tenim també avui doncs, debutant a la Xerrameca, esperem que la primera de moltes, a la Ari Martín. Benvinguda, Ari. Espera, que se m'ha parat la música i hay que recibirte como te mereces. Benvinguda, Ari Martín! Ole! Com estàs? Molt bé, Héctor, molt contenta d'estar aquí i ojalà el primer de molts. Ha costat, perquè volíem... O sigui, al principi anava a ser això una temporada d'estiu i hem continuat i ja veníem tot l'estiu així, Bueno, que però t'havia això és bona convidat senyal. des del principi, Així que no estic ara, que no sembli, en plan, m'he gastat tot lo bo a l'estiu Clar. i ara estoy tirando aquí Estoy de Proyecto Hombre, Això no, No. Dani repite, jo aquí. Hem estat xerrant abans de quals eren nuestros perfiles buenos, Sí, I això és sí, un sí, tema... Això us convido, això és a micròfon tancat, us convido a la gent que ens escolta tothom sap, té clar quin és el seu perfil bo. Però potser li preguntes a una altra persona qual que és mi perfil bueno i ens portarem sorpreses. Exactament. O sigui, és una pregunta que només dona satisfaccions. Perquè si et diuen el que tu ja Creus, consideres el bo, sí. dius, vale, és acertado. Però si et diuen l'altre, dius, ostres, igual el otro perfil no està No estic tan tan mal. malament, no? Jo crec que tots ens sentim com el dos caras de Batman, ¿no? Com una mitja cara, com un engendro lleno de ácido i l'altra més o menys bé, no? I no som Y tant. cuando ven bien el ácido, pues es agradable. Però avui no parlarem d'àcid ni de cares deformades, sinó que parlarem de la tardor, aquí a la Xerrameca. Vinga, arrenquem! I bueno, doncs per arrencar, abans de res, estaria bé saber... Espera, vaig a col·locar-me aquesta càmera, que estic aquí una mica raro. Un moment, deixem un momentet. Bueno, us pregunto, Sí. quina relació teniu vosaltres amb l'estiu, mentre jo col·loco la meva Amb càmera? la tardor, vols dir? Amb la tardor, gràcies. Estic fatal avui. Fem un Veus canvi, com tornava, venia temps que no feia jo aquí ràdio. Relació amb l'estiu. Vinga, obre... Amb la tardor. Estic fatal. No ho tallaré, això, No, Relació no ho tallaré. amb la tardor. Ari, cuéntanos. Ari. Doncs jo amb la tardor, la veritat que no podria dir que és la meva estació preferida, la veritat. Perquè jo sóc molt de l'estiu, llavors a mi quan arriba la tardor és com, no, merda, s'ha acabat l'estiu, la meva època de l'any preferida. No sé, a més és com que fa fred però no fa fred, no saps com vestir-te, no? Lo de portar 1000 capes també em posa una mica nerviosa. No sé, en general... És aquesta època tonta, no?, a l'hora de vestir-se, que passa una mica amb la primavera, però al revés, que veus que vas en el metro i veus gent amb pantalons curts però una jaqueta enorme, uno que va completamente de verano, amb un que va amb una bufanda posada, no? És una cosa molt rara. Perquè això depèn molt de l'hora que surtis de casa. Sí, Sí. hi ha gent que surt pel matí i té fred i ja té fred tot el dia, Jo crec que això... Com que selecciona quina Sí, serà la seva però- relació climàtica Sí. durant el dia,
Vale. I tu quina relació? Si l'Ari i la relació doncs és una mica això de quiero y no puedo, se m'acaba d'ir el verano... Sí, no... A més és com una època, no?, com que et comences a plantejar un altre cop, en plan, ui, s'ha acabat l'estiu, ara tinc que fer com coses de profit, i no sé, és com, no sé, no m'agrada gaire la tardor. D'això parlarem, d'aquest reempezar, aquest recomençar de la tardor. Però, Dani, la teva relació? Sí, la meva relació amb la tardor és bastant bona. Sobretot jo és que relaciono la tardor amb menjar nou. Menjar nous. Menjar nuevo. Ah, vale. Menjar no nous. comer nuez, Em tanco a casa i agafo nous i vinga, no. Doncs castanyes, boniatos, coses així, castanyes i boniatos. És a dir, jo les paradetes al carrer amb les castanyes, no? Els castanyers, les castanyeres. Llavors, la meva relació amb la tardor és com, qué bien ya puedo comer castañas asadas. És com, se abre la veda. Sí. Entonces, Sí, clar, a més tu com a vegà, no? Ho celebres una mica més, bueno, no? Perquè... és com, bueno... No, que ho dic en sèrio, perquè Castanyes. el tema del boniato és un menjar nutritiu, contundent, copiós, no? Però boniatos sol haver tot l'any. Sí? Sí, Però no? són boniatos Bueno, no de la mateixa creados qualitat. en Claro. laboratorios malvados, en Yo es la que mafia del boniato. Este año más boniatos que nunca. Jo soc més de castanyes. Sí, Jo d'anar a castanyers... Jo vaig al carrer als castanyers i castanyeres i les agafo castanyes. Sí, Róbame a mano armada, por favor. Si Aquí pagas. tienen mi dinero. Però tu pagues, fas una transacció econòmica. Faig una transacció econòmica. No penseu que aquest setembre, aquesta tardor, ha sigut molt tardor? O sigui, en el sentit de que abans, quan anàvem al col·le abans... O sigui, ara fa pocs anys, diguéssim, arribava a la vuelta al col·le i encara fotia un calor de can collons, inclús comprava les castanyes amb calor, que es trobava a falta, la meva mare ho deia, diu, és que claro, antes tu comprabas las castañas porque tenía frío. I aquest any sí que ha arribat al setembre i ha sigut super setembre, no? Ha llegado el fresquito així molt ràpid. És que No? encara tinc calor. Ja, bueno, hi ha dies, però comparat amb els altres anys, jo crec que està sent una tardor canònica. Canon. Una mica, però encara fa... Jo noto que fa calor, o sigui, que arribes... No? Surts potser amb la jaqueta, però després te la treus, però després... Bueno, però també és una miqueta... Però això del que et dic. l'entretemporada ja té una mica això, no? O Sí, què? sí, Jo pot te dic ser. que és una miqueta això, és com no sé Al cómo dia- ir para no pasar frío o calor. És com vas... Bueno, jo vaig com així i al cotxe tinc de jaqueta, no? Sí, Sí, per la- si de cas. sempre. Nunca se sabe. La Rebequita és una prenda Per si important. refresca. Sí. Efectivament, sí. Jo crec que la tardor a nivell cromàtic, a nivell cómo se transforma el atrezzo del mundo, és igual la més potentorra, no? Perquè la primavera i la tardor tenen això, d'entre temporades, que de sobte és la transició. La primavera, a poc es va tornant de colors, és verd, el cel, no sé què, però la tardor té alguna com contundent, com que sembla que cau de cop, no? Sí, Que de sí, repente... sí. Com arriba de sobte. Perquè ja està passant durant l'estiu, que les fulles s'estan assecant i tal, però no ens donem compte perquè estamos en la playita, estamos con el amor de verano, estamos para otras cosas. Però llavors arriba la tardor, dius, ostres, ha arribat de cop, cauen les fulles, es pinta el terra, se vuelve todo marrón i ocre, i llavors a mi la meva relació és aquesta, no? Que com que potencia molt el meu estat d'ànim. Si estic trist, me hunde en el pozo, hi ha una nostàlgia molt carismàtica que ho envolta tot, i llavors si estic bé pues la porto d'una altra manera, no? Però jo crec que és com la més exagerada en aquest sentit. Això és el que penso jo. Però, Digues, sobretot exagerada en la tristesa, precisament, que tu dius. Sí. Perquè, precisament, que recordo un filtre d'Instagram que posaves com música de tristesa i que caien les fulles, fulles és de la tardor. És veritat. És veritat. I és com, bueno, ja està relacionat, no?, la tardor amb la tristesa. Ja és com... és pro-tristesa. Acabo de matar l'últim mosquit de l'estiu, ara mateix. Ja no Ara ja està, ara sí que estem a la tardor. M'has obert un meló molt interessant, que és buscar coses de la temàtica a través de filtros d'Instagram. Això diu molt de nosaltres, Està interessant. Bueno, abans d'arrencar, anem a veure què és la tardor, segons el diccionari català. Us sembla, companys? Vale, sí. Perfecte. Que m'he buscat aquí
l'únic treball de camp que he fet, doncs anem a respectar-lo, Mira, doncs la tardor diu que és l'estació de l'any entre l'estiu i l'hivern, que a l'hemisferi nord comença el 23 de setembre a l'equinoci de tardor i acaba el 21 de desembre, el solstici d'hivern. I a l'hemisferi sud comença el 21 de març i acaba el 21 de juny, però estem aquí a l'hemisferi nord, i això és el que ens importa aquí ara mateix, sense tenir res en compte del sud. I en la seva etimologia diu del llatí tardatio, tardatio, acció de, tenim onis, acció de tardar, que dona l'occidental tardaó, convertit en tardor per influx del sufix de molts abstractes /or, no sé el que estic llegint, ara mateix. Jo ja m'he perdut fa una estoneta, Alteració consolidada del tardorada, tardorejar, tardorenc, com els tordarencs, i a la font 1575 de Pou Punt. ¿Vale? Lo del Pou Us heu enterat? Lo del Pou Punt, sí, m'ha gustat el Pou Punt. Doncs mira, jo volia preguntar-vos, amb això que dèiem de com t'afecta la tardor, perquè hi ha gent que es posa molt trista a la tardor, a mi m'ha passat, al principi no em passava tant, després ja em vaig fer més gran, llavors això m'agrada vincular-ho amb, perquè tenim les fulles de la fulla caduca i la fulla perenne. La que se queda ahí, que aguanta tardor, i la que cau, la que ja no puede más. La dèbil. Llavors aquí, de si us afecta d'una manera, us dona tristor, seríeu fulla caduca, i si l'aguanteu sou fulla perenne. Què sou? Fulla perenne o fulla caduca? Soc fulla perenne. Tu ets perenne. Jo soc fulla perenne. Jo crec que també soc perenne perquè la tardor no m'encanta, però la passo, però odio més l'hivern. Llavors jo crec que la tardor doncs, encara soc perenne i ja caduco a l'hivern. És caduca d'hivern, Ari. Sí, I tu, Héctor? Jo abans era més perenne, però ara sóc més caduca. Però és que també depèn molt de com ha acabat l'estiu. És que al final de l'estiu... Sí. És això, la tardor és un final i un principi. Ves com la naturaleza es va despullant a poc y entonces se te desnuda tu alma también y dius, ¿qué he hecho? ¿Qué he hecho? Què he hecho este verano, llavors és un moment on plantejar-te què faràs aquest any, com plantejar-te aquest any i què he hecho este verano, efectivament. Què ha passat? O sigui, és com que cau la realitat, no? I, per exemple, jo crec que les persones que nos afecta l'amor d'estiu, clar, l'amor d'estiu, per definició, quasi que s'acaba l'estiu. Sí. I això te lo comes tu en el otoño. Clar. Si de sobte un amor d'estiu parece que continúa el otoño, diu, bueno, pues nos vamos para Navidad. I llavors ja prens l'estiu, prens la tardor d'una altra manera, no? Sí, jo crec que afecten moltes coses que a l'estiu vamos una mica despendolaos, però a la tardor paguem les conseqüències una mica, no? O recollim els fruits, sí, no sé. A veure, jo he dit fulla perenne, ¿vale? Però sí que és cert bueno, que al final és també com t'agafi... Bueno, el que tu has dit, no? Com t'agafi la tardor. Clar, no sé. Com he dit abans, la tardor és un moment, no? Una època de l'any on com tot lo dolent sembla que pesa més. Saps? Exacte. Llavors, clar, si l'agafes bé la curva, saps? Agafes bé la curva de la tardor, la tires i vinga, anem a l'hivern, no passa nada. Però si descarriles en la curva de la tardor... pot ser dura la tardor. Clar, perquè l'hivern encara pot ser molt més depressiu, no? L'hivern ja és tancat. Jo m'ho imagino l'hivern tancat a casa. Per mi l'hivern, tot i que no és el tema d'avui, és estar tancat a casa el màxim possible. Disfrutar del calor. I tu estàs d'acord amb això que diu el Dani d'aquesta curva? És que jo el que penso és que, clar, és el que has dit tu, que a l'estiu, clar, depèn de com t'hagi anat, et prendràs la tardor d'una manera o una altra. Llavors, crec que a l'estiu tenim com tants inputs i no parem, perquè molta gent té vacances, perquè ara viatges, perquè ara coneixes a més gent, o te'n vas per aquí, te'n vas per allà, que quan arriba la tardor és com, vale, què ha passat? Si tens un amor d'estiu i s'acaba, doncs el tens que superar, tens que pensar què fer aquest any, perquè crec que setembre i octubre són com els mesos, al final, pitjors que gener, perquè gener sí, dius, vale, nuevos propòsitos i tal, però com per nosaltres és com
de quan eren petits, la volta al Comença, col·le, clar, Totalment. al col·le, és com, vale, què estic fent amb la meva vida? Què he fet a l'estiu? Vale, ja porto mesos fent res i ara tinc que fer alguna cosa de profit. El setembre, la tardor, és l'autèntic principi de l'any. És que és el principi i el final, està tot. Mira, Clar. a més, vosaltres què sou? D'agenda... agenda escolar, diguéssim, agenda... Perquè, clar, l'any pots veure'l com any o com la temporada. Temporada 2024-2025, que és la que acaba de començar. Jo sóc d'agenda de temporada. Jo me l'he sempre, comprat ara fa un sempre mes. em compro una agenda i l'altre dia vaig anar a una botiga i vaig dir, per què totes les agendes comencen al gener? A més, anava amb la meva mare i em va dir, bueno, perquè són agendes de gent que va a... O sigui, que no va al col·le, que són gent adulta. I Bueno, però no, jo que sí. vull la de Però setembre. que és una persona adulta. És que és això. Vull dir, si a l'estiu no vas a treballar, per què vols una agenda que... Sí, sí. O sigui, el millor seria una agenda que comencés doncs al setembre, no? De fet, la meva agenda és O a l'agost. del setembre i és molt adulta, perquè, mira, té com a... No, és molt seriosa. No, aquesta. no, És és que em molt sembla- serena, mira, pots aquí, mira, les meves prioritats, salut, desenvolupament personal, Anda. aficions, carrera professional, Això sí que és voluntariat i ajudes, eh? M'encanta aquesta agenda. No, té molts ítems i, bueno, al principi de cada 9 mes tens el calendari el mes vista, la setmana vista, està molt bé, està fantàstica i és molt adulta, o sigui que... Bueno, nosaltres som de llavors de que comença l'any a la Sí, tardor, jo crec També que sí. les agendes no han de ser adultes, eh? Això No, fa a mi falta, m'encanten pegatinetes i de tot. Ja, a mi també. Sí, Aquest any, em mira, flipa. m'he tirat... Però és que jo, també el fer-se adult, ja sabeu que jo sóc una persona colorida i Sí. que me gustan los dibujos animados y todo esto. Però ara, quan compro una agenda, no em deixo emportar tant per l'estètica, sinó per com està distribuïda, per al seu contingut interior. Llavors m'he deixat Això guiar és- més per això sí que que és no... més d'adult, no eh, per això, pegatines. Héctor? Sí. D'adult, però bueno, també és de persona... Però estreno cada nova llibreta amb un dibuixet, veieu? Molt Que he bé, fet aquí molt un ben dibuixet de l'estiu, eh? Ai, de l'estiu, joder, estic amb l'estiu fatal. Estàs obsessionat amb l'estiu. Sí, L'Héctor no supera que No ha acabat supera. l'estiu. No l'ha superat. No, si a mi m'agrada la tardor. De fet, jo crec que m'agrada més la tardor que l'estiu, en realitat. Em sembla més poètica, més... També el que parlàvem a micròfon tancat, no? Abans parlàvem del micròfon tancat de la superficialitat de los hombres con nosotros mismos, no? Que no se'n parla tant d'això. I jo, per exemple, a mi quan arribava la tardor em semblava bé, perquè, claro, Tapava més. Claro, como niño gordo, la playa no era mi mejor aliada, ¿sabes? Sí, sí, Entonces, sí, de repente, una buena chaquetica ahí, Yo como claro. niño con granos tampoco Sí. era mi aliada. Sí, però a la tardor tampoc podies fotre Però pas que res, no? el cos ho tenia ple de grans. Ah, sí, Pel eh? sol. Ah, el cos. L'esquena, hòstia, era un campo de minas, eso. Però no Ostres. diuen que va bé l'aigua de mar i el sol pels Sí, grans. bueno, pero si vas con amigos adolescentes al mar, no te dicen, qué bien, métete en el agua, que te Te irá va a ir bien genial. para el No, cuidado, Dani. Sí, és veritat, és veritat. I Ja, sí, digues. També li tinc mania a les meves cames. Li tenia mania a les meves cames. I per mi era com, uah, que bien pantalón largo. Sí. A les teves cames, eh? Ara no, Ara las luzco. Ara va. Tengo mateix amb tengo fans shorts. de mis piernas. Hi ha fans de les meves cames. I tu, Ari, com persona així vinculada a la moda, no? La moda otoño, perquè són com primavera, verano i... Otoño i invierno, no? Otoño i invierno sí que estan més diferenciades, Sí. oi que sí? Sí. I què t'agrada Que us la moda explico. de la tardor? Explica'ns una miqueta, Pues sí. mira, jo sóc una persona que va sempre a mirar roba, ¿vale? Perquè sóc bastant Algo compradora compulsiva i tinc molta roba. I he de dir que no sóc gaire fan de la moda otoñal. Jo, just ahir estava mirant per comprar un regal a una amiga i tal, i vaig dir, és que tots els colors... Jo em considero una persona que soc molt enèrgica i m'encanta anar com de colorinxis sempre, llavors crec que per això m'agrada tant la primavera i l'estiu. I per què la tardor té aquests colors a la moda? És a dir, per què utilitzem colors o sigui, com de tardor a la tardor? És a dir, per Jo què no crec podem Bueno, no és utilitzar uns colors... Bueno, poder Sí, poder poder pots. Vull dir, el que ens venen, Sí, això sí. més ben dit. Ja, però perquè crec que anem sempre com amb el clima. Llavors, ara és la tardor, tots els colors que trobem són marrons o... Colors terra, verd militar... Però això està estudiat. pastel fosc, una mica, Sí, no? Això tot està molt estudiat per apagat. algú. Bueno, clar. O és Sí, una clar. decisió d'una persona que diu
a la tardor s'ha d'anar amb aquests colors. No, però jo crec que sí que... Bueno, que també hi ha una cosa... Ja sé que hi ha gent que decideix, però que sí que hi ha una cosa de que el animal canvia el pelaje en les diferents estacions i s'adapta una mica, no, a l'entorn i tal, que després tu pots vestir com vulguis, no? No, pot ser una cosa d'instinto. Jo crec que hi ha alguna així. Llavors, no t'acaba d'agradar... No, a mi m'encanta la moda i crec que em sembla guai que cada estació canvis com de manera de... Bueno, no de manera de vestir, però que pues, hi ha uns colors pues, que es porten o tot això m'agrada. El que passa que a la tardor crec que també, vivint on vivim, és com que o passa ràpid o és una època que al final tampoc tenim tan fred, llavors la moda és ja com molt sèria, encara fa sol i és això, que portar tantes capes, jo al final a l'hivern ja vas abrigat, que és guai, Ja. però ara em costa més, perquè és com, em poso mitges, no em poso mitges, Sí, és com que- em poso la bota, massa... Clar, comprar per la tardor és com... És dius, difícil. ostres, puc combinar el que tingui d'estiu i d'hivern i amb això tiro milles. A mi sí que m'agraden els colors de la tardor, eh? Sí que és veritat que igual no els aguantaria tot l'any, Clar. però sí que té algo com un poco noir, saps? Així com una mica així carismàtic i... Un i noir és- medieval. Un noir medieval, m'imagino jo. Algo així, algo així. Com de melancolia, no? Tota Sí. l'estona Jo és que no sóc com... molt fan dels colors així de tardor. No, jo M'agrada... No soc un hater, dels colors de la tardor, però a l'hora de vestir-me soc més de blanc, negre, algun color, vermell... Sí, jo no us he vist mai de marrón. Vist. Tinc una jo samarreta alguna coseta... Ara una no sé què samarreta tinc, de però color sí, marró. jo he portat... A mi m'agraden, Però és que és això, Has d'estar... No sé com dir-te. Sintonia. Has d'estar una miqueta bé amb tu mateix per vestir-te de colors que són una mica tristos, d'alguna Sí, manera, no? clar. Has de fer aquest contrast perquè, si no, te vas pa abajo, no? O què? Però també no us passa que a vegades us vestiu normalment també per com us sentiu? O sigui, Totalment. Si jo estic Sí. trista, doncs segur que de sobte m'agafo la samarreta que tinc negra i ja és inconscient, però no em posaré la rosa perquè jo estic trista i no em ve de gust. 100%, et sents ridícul. Sí. Estás traicionando tu tristeza. Como, Sí, yo siendo estoy fiel a mí triste, que mismo. se note. A mi em passa, Jo també, Roba color... Per exemple, el groc és el meu color preferit, que podria ser una mica tardor, també, Sí, un groc depèn de com més sigui. dauradet i tal, però és el meu color preferit, però gairebé mai vesteixo de groc, perquè no m'agrada com em queda. Llavors, però tinc alguna samarreta groga, no groga així superxillona i tal. I llavors he d'estar molt content per dir, hoy me pongo Tenia esta. aquesta seguretat en tu mateix. Sí, no? exacte. Rollo- Sí. I si us sembla bé, també he buscat aquí algunes curiositats sobre la tardor que podem anar llegint així com a excusa per anar comentant Clar. cosetes. Us Sí. mola o què? Sí, I tant. sí. Doncs vinga, diuen que les persones nascudes... Per cert, això està tret de curiositats.cat. Vale? Perfecte. O sigui, què millor lloc per Ens buscar encanta. curiositats. Voleu que li posem una música així com trista de tardor? Clar. Ostres. Buah, és que és super tardor. Així va, per cada titular, vale? Diuen que les persones nascudes en aquesta temporada tenen més probabilitat de superar els 100 anys. Dades demostrades estadísticament a partir d'estudis realitzats. Això Està no és diu, trist. Estudis realitzats, Però això no és trist. No és trist, però és el És, leitmotiv. és trist per la gent que no ha nascut al tardor, en tot No, cas. clar, però vosaltres heu nascut a la tardor? No, jo he nascut a l'hivern. I tu, Jo he Ari? nascut a l'estiu. Vale. I tu, Jo, primavera. Anda, Ens falta- benvinguda a la tardor. Ens La falta cadira la buida cadira de la buida, que maco. Ostres, doncs, ¿y per qué será això? Igual como que ya ha nacido en esta parte la ya más mierda. crepuscular, ¿no? Ha nacido- Està preparada per sobreviure més. No viurem 100 anys, nois. Jo 100 anys, jo nací en la tardor, saps? Jo vaig néixer amb colors tristos, amb la tristesa. Però la meva àvia té 98 i és de l'estiu, eh? Vale. És que clar, Però diu, no té 100. Ja. diu que té més, Que duri. que té més probabilitats Sí. estadísticament a partir d'estudis realitzats, però no Que diu a fort. on. Tio. O sigui, tampoc diu a on, Un Clar. de curiositats.cat va fer l'estudi, va preguntar a la seva àvia. La següent està interessant. Segona curiositat. A la tardor cau més el cabell. Dani, la paraula és teva. Com ho veus? Possiblement, quan em vaig rapar la primera vegada, era propera a la tardor. Pot ser que... Ah, sí, eh? Em sembla que era novembre, em sembla.
la primera vegada que em vaig rapar. Llavors, això és completament cert. És a dir, a mi a la tardor se'm va caure tot... Va ser amb la meva mà, no? Però se'm va caure tot el pèl, no? Sí, sí, sí. D'alguna manera. M'imagino un moment el Dani, no? Fent-se gran i com amb una melena i caient-li els cabells però volant en el vent com fulles de tardor. I després fa la transició i són fulles de tardor, saps? Sí, Que sí, sí, sí. maco. Això dibuixa-ho, Seria una... Ostres, perquè doncs pot ser mira, xuli. ja... Tinc una sèrie de dibuixets de la tardor, també. Bueno, té sentit, per mi m'agrada també, perquè, joder, ara igual em poso una mica hippie, no? Però al final, bueno, dir que som animals no és dir descobrir la sopa d'all, ni molt menys, però sabeu allò que les venes i les artèries del cos, si tu les desplegues, també són com un arbre, no? Vull dir, el tema de que tinguem cicles similars no em sembla una bogeria, No. igual que no em sembla bogeria que se't caiguin les fulles, el que passa que aquestes són perennes però al revés, vull dir que aquí ja no torna a créixer, eh? No, bueno, a mi em va creixent, una miqueta. No, ja, home, Estoy- estem de broma, no estàs tancant. Però, joder. bueno, que sí, que la decisió la vaig prendre, la decisió vaig prendre perquè se'm queia molt el cabell en aquesta època. Vale. Bueno, tenia una parella y era incómodo, ¿no? Porque en momentos de intimidad... Ho deixaràs tot ple de pèl. Claro, no era como un uy, vaya. No, però era una cosa que es notava. Jo vaig perdent pèl del pit. O sigui, el pit genera y pierdo pelo. Jo quan escombro dic, todo esto es pelo de pecho, tío. En sèrio? No Muy sabia que macho. es queia tant el pèl del pit. Sí, bueno, a veure, jo què sé, Jo és que no- intentant ser elegant, però quan un fa l'amor, cuando practica, com diuen a la Naranja Mecànica, cuando practican el viejo 1-2-1-2, és comú, no?, que en el pit de l'altra persona quedin pèls del pit de Sí, l'altra, no? pot ser, pot ser. Això sí. Bueno, No m'he fixat, però... jo sí, perquè Podria ser. els aparto així ràpid perquè fa cosa. O sigui, fa cosa que un planada de pèls meus, però en fi, en Amb fi. una mini escombra ahí. A veure, aquí... Clar, llavors la tardor és la depilació de la naturalesa. La de Pilar. Aquí ho deixem. Tercera curiositat. S'augmenta de pes. Això és pel fet que hi ha menys hores de llum i, per tant, se sintetitza menys la vitamina D, causant l'eliminació de greix. Mira, curiós. mira, Jo diria que és perquè nos encerramos a Sí, comer jo estava crec que pensant sí. això. chocolate que- caliente, Abans de que però diguessis això lo de la també vitamina. pot tenir a veure, sí. Però també diuen, no?, que a l'estiu es menja menys perquè la calor et treu la gana. Sí. Doncs Però jo bueno, crec que ara a la tardor... A l'estiu també s'agafa pes, no? Vull Sí, dir, però a jo l'estiu crec que és men- més... es menja de menys. Cervecita, cerveceo. batates Clar. braves i tal, sí. Més de tapeo. Sí. Però jo a la tardor ho veig més de puchero, no? De anem a menjar... Sí, calentito sopeta. i això Pucherito, menys hores de el llum. paladín a la taza, no? Tot això, no? Que si menys hores de llum, no? Més a casa, Sí. menys moure't. per Jo crec que és sortir, això, que estem no? menys actius, potser, Sí, en és, general. però és que Però clar, a l'estiu també, més enllà de l'activitat, també és això, et toca el sol, estàs com Sí, suant sí. constantment, no? Què anaves a dir, Dani, perdona? No, sí, que el que has dit, que potser s'ajunti amb lo de la vitamina D, al final. Sí, sí. Mola, sempre mola culpar coses que no podem Clar, controlar, sí, no? però- Això està bé, no? M'he engreixat per la vitamina És la D. vitamina D. No, carinyo, és la vitamina D, no? Menjant mai pollastrades amb allioli. Més curiositats. Tinc una pregunta. Sí, sí. Si et prens un suplement de vitamina D, això existeix, un suplement de vitamina D, Segur o que és existeix, impossible? Perquè existeix suplement de tot. No, És una caixa que fa llum, eh? Això, estic pensant, hi ha un suplement de vitamina D o és impossible suplementar-te de vitamina D? Doncs no ho sé, la Ari también tiene pinta de estar más puesta en estas cosas, jo, ¿no? Bueno, no és que sàpiga molt, però no sé si us he fet fa poc anàlisis, que ara surt lo de la vitamina D, Ahà. i et surt pues, si estàs baix o alt de vitamina Ja. D, i jo els dos últims em sortia o era vitamina D o vitamina C. Jo no he vist La això. vitamina Jo crec que és la C. vitamina D. La C és la Que és la del dels sol, cítricos. no? La D és la del sol, Vale. sí. Doncs et surt aquesta, i a mi dos m'ha sortit baix, llavors, I no que et sé. diuen, ponte debajo d'un Clar, foco. no sé, llavors suposo que sí que hi haurà suplements de tot. És que a vegades està bé simplement això, sortir una estoneta al balcó a la finestra que te toque el solecito. Segur que ja ho buscarem, si hi ha suplements de vitamina D. Més curiositats. Aquesta estació se li denominava antigament i fins al segle XVI estació de la collita. I això és així perquè durant aquests mesos es pot observar la lluna plena com en cap altra època. Ah, mira, això no sabia, maco. que la lluna plena està més maca. A qui li agradi la lluna, que A no mi se la perdi. Sabeu que no sé si aquest mes o aquest any tindrem dues llunes? Durant Ah, sí? 40 i pico dies o alguna cosa així? Ah,
2 llunes? Dues Veurem llunes. 2 llunes a l'hora? Veurem 2 llunes al Però cel. això- Jo Qué fort. aquest estiu he estat com més connectat amb la lluna porque he tenido como ciertos eventos relacionados con la luna. Léase Luna Kraven, va a decir Nuria Kraven, desde aquí un saludo y un beso. Hola, ha habido Núria. cosas de fases lunares por ahí. Llavors, mira, i aquest mes tenim No dues sé, llunes. aquest mes o el que queda d'any, no sé quan. És que m'ho va dir un amic. En i un no mateix me'n mes, recordo. entenc, Sí. dues llunes Que plenes. guai. Doncs bueno, el que no havia acabat de llegir... No, 2 llunes plenes, no, 2 llunes Clar, al és cel. el que no acabo Home, com d'entendre. vols tenir dues llunes? Que sí! Ah, Que però no- per un efecte òptic o alguna cosa així, o què? tinc idea. Jo no ho acabo d'entendre. M'ho va passar, vaig flipar i no vaig buscar més informació. Va ser com, uah, que xulo va estar. I ja està, no vaig Però- dir, mira. Ho buscarem. Puc Ves buscant-ho. Sí, jo acabo de llegir això i després et dono pas. Per on anava? Ah, sí. Es pot observar la lluna plena com a cap altra època, amb molta més llum, fenomen que anomenen lluna de la collita, perquè els agricultors aprofiten més les hores gràcies a aquesta claredat per recollir els seus cultius. Doncs mira, està interessant. Pues sí, molt interessant. Estem aprenent coses que, la veritat... Doncs tot això gràcies a Guai. curiositats.cat, Pues és que després miraré perquè aquí hi ha de tot. Què? Noticia. Sí. La Tierra tiene 2 lunas desde este domingo. Fa dos días. Però com... Però jo no... John de el norte de Galicia. Aquest diari és seriós, el norte de No, Galícia. ja la veritat és que sí, clar. Si ho diu el norte de Galícia... Curiositats.cat, No és... millor. Bueno, curiositat.cat algun dia posarà aquesta curiositat. Desapareix estic un moment de la càmera, pues, continueu, Que vaig apagar l'aire i jo m'estic parant de fred, no sé Sí, vosaltres, però... estem Sí? bé. Bueno, jo vaig apagar-lo una... És A que a mi em ver. dona aquí a bocajarro, Ja. segur. Fins al 25 de novembre, la gravetat del planeta terrestre atraparà un fenomen poc comú. Un petit asteroide d'uns 10 metres de llarg que normalment orbita al voltant del Sol, però que durant 2 mesos quedarà a l'òrbita de l'atracció de la Terra, de forma que donarà la sensació de tenir una mini-luna junto al satèl·lit habitual del planeta terrestre. Bueno, però és això, la sensació. M'he perdut... Sí, és una sensació, però bueno, però No, però ja. està guapíssim meteorito. igualment. Serà com una mini-luna al costat de la nostra lluna. Que Ah, guai. vale, mola. I llavors què era? Perdona, és que estava apagant l'aire condicionat. Un asteroide que normalment orbita al Ah. voltant del Sol Ah, vale. i es posarà a l'òrbita de la Terra. Llavors no és un efecte òptic, és No, que no, ja... no, no. Ostres, però Hi ja està haurà. guapíssim. Fins al novembre. Fins al novembre? guai. Ah, doncs a veure... Totes les nits ara tothom... Aquesta a veure. nit, Mirar aquesta les nit ho llunes. observaré. Pues mira, si te poses astrólogo o astrónomo, seguro que esto significa cosas. Anem a continuar amb les curiositats. Però vaig a mirar quan portem de programa, que no se nos vaya la perola. Vale, portem mitja horeta, ens queden 20 minutets, 25. Vale, anem bé, anem bé. Estem bé. Anem bé. Benvinguts a la tardor aquí a Xerrameca. Aquesta música és, sigui, el meu cap encaixava molt bé, però és d'una bajona La veritat que- de la leche. A mí me pega ahora como un poco ratones colorados, ¿sabes? Sí, però ratones Tú colorados... fumando y... Però potser seria més això, no? No, això no. O què? Sí, Us agrada? sí. Voleu Sí. que continuem amb aquesta? Pero, y pudiera ser esa llum, rollo todo oscuro, solo un foco alumbrando de ti. Seria I todo de increïble. humo? Seria increïble. També podem posar també una més romanticona, el clàssic film musical de la Xerrameca. Qui no us agrada? Que jo vull que estigueu a gust, Eh, Per mi és estic molt- a gust, per mi és molt important, Jo per les següents curiositats voldria la romanticona. La romanticona. Vinga, vinga, va. Estic segur que encaixarà molt bé Menys amb la les següents trista, curiositats. la que vulguis. Sí, a més aquesta és romanticona, però pot ser també nostàlgica, està bé, clar. m'agrada. Vale, doncs anem a seguir amb les curiositats. Vale, estàvem amb lo de la lluna i els cultius, vale? També per als agricultors i tot això, que sàpiguen que hi ha doncs, una tradició que s'aprofitava aquesta Llum, sí. mateixa llum de la lluna, no? Que al final també és llum solar. I llavors tenim també que els estudiants nascuts a la tardor, pel que sembla, també solen tenir millors qualificacions. O sigui, com que néixer a la tardor és com nacer ahir una bona anyada, no? Perquè m'imagino que és més fàcil néixer... O sigui, la gent deu embarassar-se més a la primavera i a l'estiu, no? Que és com igual quan més es carda, no? Pues Pot ser, sí, potser que sí, segurament. no? No, però Bueno, no, igualment, perquè... que fan falta 9 mesos, per Clar, Ja, és que depèn, perquè... Sí. Vamos a estar de patar el niño. Jo, la majoria de gent que conec, o sigui, sempre, o en el col·le, molta gent naixia com al març-abril, no? Vosaltres també, al vostre voltant també passava o no? Setembre, abril... De que havien nascut al I setembre jo d'abril. soc gener, és que no m'he fixat, és que soc molt dolent, per Vale, les perquè a veure, dates. si tu cardes a la primavera, tu cardes al març, vale? Març. Març, abril, Maig, juny... juliol, agost, setembre, No, o sea, octubre, des- octubre, Però novembre, hi ha desembre. dates que Octubre, són- desembre.
Si ets... No, és que igual es lliga més a l'estiu, però es carda més a l'hivern, pot Però ser? perquè a Es carda més a l'estiu l'hivern. lligues, però no... Normalment són amors d'estiu, llavors no t'embarasses. Claro. Llavors, si la relació dura més, ja és hivern. Sí. Clar, te l'has Cardes emportat. més a l'hivern, Clar, perquè fa més fred, estàs allà estàs modo allà. mantita peli, Sí. i ja neix el nen, doncs... Llavors es carda a l'hivern i es neix ja a la primavera-estiu, no? Pot ser, sí. Per tant, és que estic intentant treure una conclusió No, que no sé perquè cap a on vaig ara mateix. Jo crec que si dures... Mira, la relació comença a l'estiu, dura, llavors es carda Dura. al febrer, perquè com estàs enamorat, arriba Sant Valentín. Llavors, a Sant Valentín, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre. Ojo, Sant Valentín és la Clar, raó de que la gent vale. neixi. Clar. Ah, Sant Valentín, Sí. És gràcies al poder de l'amor, Clar. Es gràcies al dir, Al venga, final tot venga és amor. cariño, hoy, Hoy venga, toca, hoy es el día, hoy toca. venga, déjame hacerlo sin condón, no? És una mica... Els que neixen a l'octubre és per Sant Valentín. Vale, ostres, mira, que curiós. Ara pensem, I per segur què que- tenen millors qualificacions els nascuts Ja, a... Potser també pot haver un tema de... Estic especulant molt i no m'ho he pensat res, però... O sigui, hi ha el tema que si tu neixes a l'hivern, ets dels més petits de la classe, no? Llavors hi ha com Sí, una diferència... No, del- segons. Bueno, de l'hivern, perdona, volia dir al desembre. Vale. Jo és que sóc de gener i era dels més grans de la classe. Clar, tu Clar. ets del gran. Per això. Neixes al desembre... Tu pots portar-te un dia amb una persona, però és que si una persona neix el 31 del... Ah, tu ets del gener? Del Vale, 23 de gener. Si una sóc. persona neix el 31 de desembre i l'altra neix l'1 de gener, Sí. es porten un dia, però hi ha un que anirà un curs per davant que de l'altre. Això és veritat. Això Vale. té sentit, Bueno, és per tema de partir-ho entre temporades o, Sí, o, sí. o això. Llavors no sé si aquí el fet de néixer a la tardor estàs com en un punto del crecimiento i que te cogen un punto del año on pots rendir una mica més perquè, perquè no estàs tan atrasat. Bueno, jo què Es sé. comença al setembre, no? I tu has nascut a la tardor i potser ets com dels més grans. No, perquè el que No, ha nascut no. al gener serà el més... Jo crec que la més sàvia aquí és l'Ari, que s'està callant perquè diu Però és jo en que això- estos no saben de lo que estan hablando i és veritat. Juro que aquí estic intentant pensar, però no li trobo gaire sentit. Jo tinc la raó. Però igual té alguna a veure també... Però vosaltres teníeu bones qualificacions. El que ha escrit això ha nascut a la tardor, d'acord? Ja dic, Clar, Possible. per això dic- Yo voy a durar 100 años, Però- soy el mejor estudiante. Tu tenies molt bones notes, Dani? Jo no. Jo tampoc, Jo jo soc tampoc, de l'agost. jo tampoc. Tampoc tenia males notes, Doncs la tenia notes persona que normals. falta aquí, que hauria nascut a la És- tardor, seria el millor de nosaltres. Llavors, Vale, estadísticament, el mejor. bueno, el de més bona qualificació. A més, m'encanta que diu els estudiants nascuts a la tardor, pel que sembla, Pel que sé, té- aquí ja no hi ha també estudis. solen tenir millors qualificacions. Aquí ja no hi ha ni estudis. Però No, és que això tindríem que buscar a curiositats.cat què diu de la gent que neix a una altra època. Potser també els hi També, diu també. que Són una són- merda de persones. No? Esteu... que sou més tontos, no sé. Esteu convidats a venir al programa l'hivern. d'hivern, també, Vinga. clar. Ai, que se m'ha escapat alguna cosa. Ah, bueno, sí, que jo que sé, si ens posem una miqueta més, jo que sé, més màgics, místics o el que sigui, potser també té a veure si hi ha aquestes collites amb aquesta La gran lluna. lluna i tal, potser com a collita humana, el que ha nascut a la tardor ha salido como El una maduro, el buena... fruto. Sí, Una no? buena- Bueno, és que diuen que la lluna De temporada, no? afecta moltes coses. Si tan important és la lluna a la tardor, doncs potser també... Per això dic, igual Afecta. podria ser una de les raons. Anem a seguir, que tenim més curiositat. Tenim l'última, de fet. Ojo, Oh. la més... Serà la més heavy. I una petita conclusió al final. I bueno, diu, en aquesta època es pot contemplar, a més, fàcilment els planetes de Venus, Júpiter i Saturn durant la nit i de Mercuri durant el dia. Anda. Bueno, aquí ho deixem. Bueno, Llavors al final diu, malgrat tot això, i siguin certes o no aquestes creences, és una època ideal per gaudir de la naturalesa que ens brinda un colorit molt especial i uns paisatges meravellosos.
I seguim aquí a la xerrameca parlant de la tardor, estem transitant la tardor i parlem de la tardor, no ens trenquem tampoc tant la closca a l'hora de buscar els temes. Si t'acabes d'incorporar al 107.1 FM, doncs estem aquí tots els divendres a partir de les 6 de la tarda amb una estrena simultània a Ràdio Tordera i al YouTube, al canal Todo Cabe. Podeu trobar una llista que posa la xerrameca i doncs, si heu escoltat aquest programa des de la meitat podeu escoltar-lo sencer i revisar tota la resta de programes que portem des de l'estiu amb aquesta temporada i veure'ns els caretos també, que aquí a la xerrameca només venim persones atractives, Vull dir, però per què? Perquè el meu criteri és molt baix, Vull dir, llavors, clar, llavors aquí todos entramos todos. Vale. Bueno, anem a continuar, Ja hem passat l'equinoci del programa i hauríem d'anar una miqueta ja, a veure com tenim, és que clar, al final aquí mola que ens anem per pataneres, llavors s'ha de calcular això amb temps. Sí, bueno, de les festivitats de la tardor, no sé si se m'escapa alguna, però tenim la castanyada i que dura com uns dies, tots sants, el dia de los muertos i Halloween, no? Que estan una miqueta allà tots juntets. No sé si hi ha alguna coseta més. Tenim els estiuets de Sant Martí. Quan és carnes totes? No sé quan és carnes. Això ja és el febrer, sí. Ja és hivern, això. Que per cert està molt mal escollit que sigui el febrer el carnaval, Home, no? sí, perquè és que sempre, si et disfresses d'algú que és abrigadet, ho passes fatal. Clar. No da mucho para hacer el disfraz de... Perquè clar, ja... disculpeu-me que sigui groller. Què vas a decir? Sí. No, però... Has posat cara, No ho dic jo, jo lo que he visto por ahí, Vale. Que el carnaval hi ha com tota una subdivisió de qualsevol tratge que és, no sé què, guarrilla o putilla, no? Caperucita, putilla, no sé què. Llavors, clar, les persones que els hi agradi festejar d'aquesta manera, que està bé, que per això és carnaval, perquè cada uno se vista com le dé la gana, però, clar, no és propici amb l'època de l'any, no? No, es passa malament. Jo va haver un any que... Ni tampoc si vols, perdona, si vols disfressar-te de Tarzan, que vull dir que hi ha molts més. Tarzan Putillo. Tarzan Putillo, sí. Home, clar, amb el taparrabos aquest ja lo hace solo. Jo va haver un any que vaig dir, mira, jo aquest any em disfresso amb un pijama d'aquests que són sencers. Un furro, no? Un furro. Ara és com molt típic. I que van amb el cap, i jo fa molts anys vaig començar així. I arreando. He de dir que això és la disfressa com de los vagos. Bueno, però... Me compro un pijama i me lo pongo. Vas calentet. Però què prefereixes, això o una persona que no porti disfressa? Ja, és millor això. Bueno, vale, sí. L'alternativa és no disfressa, d'acord. Okay. Clar. Però parlem de la tardor. Anem a parlar de la tardor. Bueno, però a Carnaval, o sigui, a Halloween es pot... Bueno, Halloween la castanyada, què? Us mola la castanyada? Com ho vivíeu en el col·le? Perquè el col·le, la tardor potser era dins d'això que feies coses així temàtiques, era la més iconoclasta de les estacions, no? Molava, que anaves a buscar fulles, a trepitjar les fulles al crec, no sé què. Jo feia s'anticipava la panellets. Els panellets, és veritat. Els panellets, es feien panellets. Molt bé. Sí. Oh, com m'agraden els panellets. A mi no m'agraden res. A mi m'encantaven de petita i ara he de dir que no... O sigui, me'n menjo sempre algun perquè crec que és tradició, però sóc molt més de la castanya. Ets més de la castanya també. Clar, bueno, també són més barates, O sigui, això també... Però no és per això, no? No, és perquè, no sé, ara els trobo com massa dolços per mi, però de petita em flipaven els panellets. Jo vaig trigar en saber que els panellets de pinyons són caríssims. Són caríssims, sí. Jo no ho sabia, que són caríssims. Bueno, a veure, sé que els pinyons són cars. Els pinyons són molt cars, sí, és veritat. Jo anava a casa de amics de la família de la meva mare, d'aquests que són com si fossin els teus tiets, que estava la Rosi, que ella feia ella els panellets, i clar, els hacía a expuertas, hi havia moltíssim. I jo como niño zampón, clar, tenir barra lliure il·limitada de panellets de pinyons, això era la glòria. Llavors, al anar-me fent gran i anar comprant panellets, dic, hòstia, ¿no puedo comprarme 40? ¿Ha sido tengo que contarlos. ¿Has ido a Rossi a pedirle perdón por robarle piñones? No, pero ella estaba encantada de engordar al niño, clar que sí. Podries deixar-li com un sobre amb diners algun dia. Sí, no? Està bé, no? Doncs mira, hauria d'anar-la a veure perquè viu a Santa Coloma també, jo ara ja porto un temps allà i és època de panellets? I és època de panellets, ostres, és veritat, pues mato dos pájaros d'un tiro. Teniu panellet preferit o què? Jo sí. Jo de xocolata, però ja et dic, no m'agraden els panellets. Però, si he d'escollir,
Els de El xocolata. meu era el Vale. de coco i Vale. el de llema m'agradava molt. El de llema, també està molt bo. Però M'encantava. tot això és excluint, dient com piñones és lo mejor i ja cojo el segundo mejor, o no era per tu pinyons el millor? no, jo No, sí que m'agraden els de pinyons, però jo sempre preferia el de coco, Ah, sí, és que a mi les Sí. coses de coco m'agraden molt també, T'has pres abans un cafè amb coco? M'he pres un cafè amb coco, sí, que feia olor una miqueta a orina. Aquí ho deixo, És que a mi m'ho sempre. Voleu ensumar o no? Ah, no, és que ara fa més olor a cafè perquè queda el pozo només, A veure... A mi em fa olor a coco. Fa olor a coco, A mi em fa olor a cafè, ara. Vale, mira, pues un trifásico de orines, coco i cafè. Bueno, en fi, quina marranada. No, jo tinc una teoria del coco que no m'estendré molt perquè no ens queda molt de programa, i és que hi ha coses que saben a sabor de cosa. Què vull dir amb això? Per Sí. exemple, un xicle de fresa. No sabe a fresa, sabe a sabor de fresa. Un codi que ens hem inventat i hem acceptat que esto es fresa, però no sabe a fresa. I això passa amb diferents sabors. En canvi, el coco siempre lleva coco. Notas que hay la ralladura ahí y las cosas de coco Sí. siempre saben a coco. I per això m'agrada el coco. Ja està, ja ho he dit. Molt bé. Jo tinc una pregunta. Els panellets són només nostres, no?, de Catalunya? O hi ha més llocs que es mengin panellets? No ho sé. És una bona pregunta. Jo, em sembla a mi que sí. O sigui, és que són... tradició catalana, És nostra, però bueno, igual Que potser a un Potser a altre país València... fan... igual li diuen d'una altra manera. Ja, però València seria més... No sorprendria tant, no? No. O què? Ja, a un altre país hi haurà panellets. És que a més és fort que siguin, no?, com de patata, tot això. Bueno, són molt de temporada, no?, Sí. al final. Que potser sí, a un altre país també se li ha corregut, però li diuen d'una manera diferent, o no és costum, o No sé, és curiositat, per si ho sabíeu. Mira, voleu que anem a la Wikipedia i mirem a veure què Clar. diu els panellets? Clar, que diu dels panellets. Vale. A veure, quina música voleu per llegir els panellets? L'anterior ha quedat molt bé al final, Al final, l'anterior. Aquesta, la d'amor. Ah, la d'amor pels panellets, home. Vinga, va, amor pels panellets, va. A veure, diu així, m'interrompiu quan vulgueu, Espera, costa una mica. Però està en castellà. Bueno, és igual. Jo t'he Traducció. traduït, mentre llegia lo de les llunes. Vale. Els panellets o... És que clar, aquí hi ha... Los panellets o empiñonados, Anda! Seria una traducció, Empinyonats. Els empinyonats. És que jo crec que hi ha un contrast si parlo sobre els panellets en castellà. Crec que està interessant. Us sembla bé? Com tu et sentis bé. Los panellets o empiñonados son un dulce tradicional de Cataluña, escrit amb enya. Andorra, Aragón, Comunitat Valenciana i Islas Baleares. Mira, ja tenim una resposta. Pues ya está, Bueno. sí. Preparado para consumirlo el día 1 de noviembre. Claro, sí, es després del día dels morts. Festividad de Todos los Santos, también conocido como Castañada, en Cataluña, Baleares y Aragón. Los panellets, tal como se preparan actualmente, datan del siglo XVIII. Es que estic llegint a un nuevo romans. Datan del siglo XV palo, cuando se usaban como comida bendecida para compartir después de las celebraciones religiosas. Ah, mira, o sigui, eren Este es el cuerpo de Cristo menjant vitaminado. beneïts. Bueno, és una mica així, no? Una mica... una hòstia salida del gimnasio, ¿no? Panellets de San Marcos y panellets de Santa Cruz proceden con toda probabilidad de alguna receta de repostería árabe. És veritat, sí que és Sí molt que- reposteria àrab, Sí. sí. Com es diuen els baklava? No, baklava, no. Ai, no sé. Baklava és lo de la cabeza, no? El... però algo així, Bueno, jo, les pastetes aquestes, La a les clava. fires medievals que posen Sí, com a la eso sí. cafeteria àrabe, tenen pastetes que sí que Sí, és són una com un similitud. panellet més Però molt contundent. de mel. Sí, Porten jolín. molta mel. Sí. Això Pistatxo. li tires a la cara a una persona amb, com es diu? Jolín, ara no em surt la paraula. Diabètica. Només li tires a la cara, I la mates, li explota el cap. Proceden de la repostería árabe con toda probabilidad, diu, dada su composición a base de almendras, claro. Es un alimento rico en calorías, igual que las castañas y los boniatos, y otros postres tradicionalmente consumidos durante el Día de Todos los Santos y el Día de Difuntos, 1 y 2 de noviembre, respectivamente, en los que gran parte de la población guardaba vigilia. Ah, o sigui, igual també era algú per mantenir-se despert, o què? Bueno, calories, no? Més energia al cos, Clar, no? el Millor... sucre. Pot ser, Sucre, sí. Actualmente los panellets se han convertido en un producto de consumo, aunque no han perdido su carácter puntual. ¿Qué vol dir carácter puntual?
que no es fa tot l'any. Ah, vale, es veritat. Ah, vale. Se pueden encontrar panellets con añadidos de ingredientes no tradicionales como chocolate, naranja, pistachos y otros. I hi ha també el panellet de castanya. És L'heu provat? No, No, Pues jo ja tampoc. panellet de més tardor, no? És el més panellet de tots. Pues ara. Y si voleu llegir ràpid las características y ya sortim aquí, se elaboran con una masa dulce hecha con azúcar, almendra cruda, molida y huevo y ralladura de limón para que tenga una textura más esponjosa y el exterior se recubren con la clara de huevo que hace de adherente para colocar una capa de piñones. El conjunto se hornea y se deja freír. Actualmente existe una gama amplia de panellets de coco, chocolate, cafè, etc. Tampoc ha escrit molts, la Wikipedia. I bueno, ens podríem estar aquí parlant de panellets, però com no sé si es farà una especial castanyada a la xerrameca, pues jo crec que està bé aquí. Vull parlar d'una cosa de la tardor. Que Endavant, és que, el programa és teu. És que no sé com es deia, ¿vale? No sé si era una castanyera, però no teníeu al col·legi... Jo tenia al col·legi, ¿vale? Era com un dibuix, que era d'una senyora gran, amb 7 cames, amb 7 peus. Sí, és que volia dir això, anava a dir l'home dels nassos, però no és això, és la que li anaves com traient peus, cada- no? Jo no tenia això, No? Sí, doncs al final es quedava amb 1 o amb 0, és que no me'n recordo, però és que és això, ho recordo del col·legi que ho vam fer 2 anys o així, però és que no ho he fet més a la meva vida, Sí, això. sí, ai, quina ràbia. Sí, és veritat, tu no te'n recordes de res d'això, Ari? Perquè són em més o menys de sona- generacions no em sona molt semblants, absolutament gens, Bueno, a això. veure... La vella Quaresma. La vella Quaresma. Sí, es deia. Correcte. Sí, La vella Quaresma. Ostres, per què hi ha aquí a Catalunya? Tenia la vella Quaresma i l'home dels nassos, que no sé si són... Si Lo de l'home dels nassos em sona. Seran més. amics o algo, familiars. L'home dels nassos era com que, no sé si que té com tants nassos com dies té l'any o com dies els hi queda l'any. Llavors és com que al 31 o a l'1, no me'n recordo, diuen ai, vés al carrer a veure si trobes l'home dels nassos, perquè clar, només té un. Clar. Aquí està la broma. Tot allò que està enrotllat amb la vella Quaresma. Clar. No, el fill d'aquests dos era un monstru. Sí. Ostres, la vella Quaresma, Jo, sí, tinc el record, no, del col·legi que anava a mi, algú li tocava com, oh, sí, te toca a ti quitarle un pie a la bella Quaresma, no? Era com... Era Ui, com què tu dia, passava? mi dia especial, Ja no? està. Sí, però no sabia quina era la finalitat d'això. Ja, era com una comptar els dies. Però fixa't que és com una festivitat que és molt poc festiva. O sigui, vull dir, tienen que ver con yaya, com una yaya que et ven castanyols a una paperina o arrencar-li cames a una yaya, no? Sí, però Una mica raro, els no? costums És d'aquí a raro. Catalunya és una miqueta violents, no? Igual que el cagatió. caganet, el cagatió, això, el cagatió Sí. també és una miqueta violent, això. Sí, La vella sí. Quaresma li arrenquem els peus. A l'home dels nasos, Bueno, i el segurament li treus tu. Carnestoltes el cremàvem. El cremem, sí. Som així, Sí, però... som però... una poble, mica. un poble violent. Bueno, però després som pacífics. O sigui, la violència o totes aquestes bizarrades les traiem doncs, des d'una Clar. part més de ficció, no? Clar, Més interpretada, Com Sant Jordi matem el drac. per exemple. Sí. Violència Ja no es animal. mata tant el drac a Sant Ja. Jordi, Un dia s'haurà de parlar d'això, del drac de Sant Jordi, perquè clar, hi ha gent que diu, ostres, que violent, ha matat el drac. Diu, bueno, però depèn com canonitzem la història del drac. Mola donar-li la volta, però clar, la història canon s'estava aquí menjant la població i el ganado, i la veritat és que igual se l'havia de fer fora d'alguna manera, creo jo, O un antic dragones, un referente de dragones. És També, que també. Sí, no, també... no van buscar alternatives. No, i No, també vaig van pensar... anar ràpid. Clar, inclús si poguessin... Segur que el drac era savi, perquè els dracs no és un bitxo comú ahí... O sigui, el drac jo crec que es pot parlar. I si de la seva sang brotaven roses, molaria haver parlat amb ell com poner-li una pequeña via, alimentar-lo, però no una pequeña via i anar regant els camps i fer camps de roses, no? Sense matar-lo, perquè al final tu No sé. desparrames la sang, Sí, no surten les roses, però una vegada Que no vaig només. conèixer el drac. O sigui, No, jo potser sí tampoc. que era un drac de merda, un fill de puta. Rotllo, dame tus cejas. Si el van Sí, matar, no sé. pues, algú passaria. No, Bueno, no ho sabem. No vam estar allà. no va estar Però allà. bueno, això ja ho parlarem a la primavera, Sí. perquè avui estem parlant de la tardor. I vaig a tornar a mirar el temps, com anem... Vale. Ui, doncs això s'està acabant, companys. Halloween a favor o en contra, ràpid, perquè A això favor. ja s'acaba. És Jo a a dir, favor. el treball el que solem fer és castawin. Anda. Fusión. I us molt bé. disfresseu? Bueno, no. No? No, però ho celebrem com així, rotllo. Us disfressareu aquest any per Halloween? No crec. Jo, És que bueno, treballo, jo jo treballo. estic preparant un túnel del terror a la Casa Groga.
A mi em passa això també. Amb els adolescents i no ho havia fet mai i estic com dirigint aquest cotarro, així que me va tocar vivir el Halloween bastante desde dentro. Que guai. I si se presta, sí que em disfressaré. Jo estic molt a favor del Halloween perquè jo crec que nosaltres, com persones criades més o menys als 90, nosaltres veiem el Halloween a la tele i a les pel·lis americanes i diem, jolín, com mola, no? I el fet que hagi arribat aquí doncs em sembla molt bé. O sigui, el tema és que el que s'ha de fer, s'han d'adquirir totes les cultures, totes les coses que molin. Però les pel·lis eren més guai, perquè clar, quan vas picant a cases, aquí una no pel·li de terror, podem. però ara castanyada, no? Aquí no podem, Dios niño. Clar, viven en Santa Coloma aquí 3 Truco niños. trato. Sí. Però ja a zones que són més veïnals i urbanitzacions i tal, ja es comença a fer. Sí. A mi a casa meva m'han vingut nois, nens a... Ah, sí? Sí, però Jo soc molt de Barcelona. Clar, passa és que el bloc de pisos se presta menys. Però és que jo visc en un bloc de pisos, eh? Ah, sí, sí, Però és més poble. Bueno, és poble, anem a veure, eh? Bueno, però que no és Barcelona. 60.000 habitants. Això no és un poble, eh? Déu-n'hi-do. Això és una ciutat. Bueno, doncs aquí a la Xerrameca estem a favor del Halloween, que quedi clar. I de la castanyada. I de la castanyada, clar, però aquestes coses de... És que estem absorbint les coses dels americans i no sé què. Doncs ja està bé, home, si mola. I l'absorbim, clar que sí. S'ha de remar a favor, sempre. Companys, això s'acaba. Res, abans d'alguna cosa que us hagi quedat en el tintero sobre la tardor, sobre alguna cosa que haguem parlat. Ara de la vella Quaresma. Ara és el moment, la vella Quaresma, l'hem desgranat. Si no, el següent programa, si sabem alguna més de la vella Quaresma. Ari, has estat a gust, tu? Super a gust, espero que em tornis a portar. Clar, estàs molt convidada. M'ho he passat molt bé i he après moltes coses, Un dia hem de parlar del maquillatge, que avui no podem gravar dos, però l'Ari com a maquilladora seria convidada aquest dia. Tu també, Dani. Sí, jo m'he maquillat. Jo també, Sí. I res, us comprareu alguna prenda de l'agost, va, o agafareu... Ai, de l'agost. L'Héctor s'ha quedat a l'estiu, que no pot, no pot. Alguna fulla, agafareu alguna fulla així, perquè aquest programa us ha canviat una mica la perspectiva. Jo m'agafo una jaqueta marró. Una jaqueteta marró. No, jo marró no, però tinc ganes de menjar castanyes, d'anar a veure un passatge així molt de tardor i de vestir ja una miqueta més abrigadeta. Molt bé, estupendo. Heu estat a gust al programa, companyes, companys. Moltes gràcies. Jo ja sóc aquí un habitual, no? Jo estic com a la meva casa. La veritat és que sí. Doncs igual que ara que Despistes s'acaba a l'estiu i arriba a la tardor, doncs s'acaba aquest programa de la Xerrameca. Gràcies per venir, Ari i Dani, i res, i a vosaltres, doncs, ja sabeu, podeu escoltar aquest programa pel YouTube, al canal de Todo Cabe, i ens escoltem la setmana que ve amb un nou programa, noves i nous convidats. De què anirà? Doncs no ho sé ni jo, què voleu que us digui. Així que res, fins al proper programa. A reveure, adeu! És ahir,